Esta tele no funciona. Pues ya podemos sortir o no. Ah, vale, vale. Oh, claro, vale. Nois, veniu, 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 veniu. Ai, sí. El meu fill, que és molt llest, aquí on el veieu, diu que Bababum se'n va a l'espai Maragall de Gavà el 2 d'abril. Que bien, que allí vive mi madre. Ui, me tendré que poner molt guapa. Doncs si voleu venir i disfrutar, prepareu-vos perquè el 2 d'abril serà... Serà un Bababum!